Avui a Catalunya tenim situacions de misèria que són intolerables als ulls de qualsevol persona. Malauradament, els ajuntaments som l'única administració que avui governa i que gestiona el dia a dia. El govern de l'Estat està assegut dins del seu búnquer, allà a la Moncloa, i darrere d'aquelles televisions de plasma, instal·lat en l'immobilisme. A Catalunya, el govern de la Generalitat és una administració paralitzada, que no governa. I aprofito aquesta tribuna per comentar que la Generalitat deu a l'Ajuntament de l'Hospitalet 17,5 milions d'euros. Són diners compromesos, gastats, justificats en equipaments i en serveis que, malgrat l'impagament, hem tirat endavant perquè eren imprescindibles per afrontar aquest moment. Nosaltres, els periodistes, ens trobem que sempre la gent ens pregunta i quan seran? Vosaltres que ho sabeu tot. I els polítics, que ho sabeu tot també, quan creu l'alcaldessa que seran aquestes eleccions? Quan seran? Pues quan el president de la Generalitat decideixi que està en disposició de signar la convocatòria. Jo fa uns dies estava convençuda i amb el Miquel teníem una reunió fa molt poquet i jo mantenia la tesi de que hi haurien eleccions abans de les municipals, a la primavera o al febrer-març, no? Tal com es comenta. Però també és cert que he arribat a aquest dinar, he estat parlant amb algunes persones i ara ja no sé què pensar. Marina Fernández, de 8TV, redactora de Política, li pregunta amb quin esperit afrontar les municipals i quin paper creu que pot jugar el nou partit creat pels exsocialistes. Suposo que com tot a la vida i com les societats i com tot, no? Hi ha gent que evoluciona cap a derives que no són precisament les que el partit com a tal ha fet. I entenc que pugui haver-hi alguns companys que han passat de ser catalanistes a una posició de sobiranisme que és molt respectable i que possiblement no s'hi troben, en aquest sentit, incorporats o a gust dins del nostre partit. Com veu l'avenç de Podemos o de Podem a poblacions a ciutats com la de l'Hospitalet? I David Àngela, de Catalunya Ràdio, pregunta concretament si li preocupa Guanyem, que és el nou partit que ha sorgit a l'Hospital de Llobregat. Jo crec que dependrà molt de quins siguin, no, els possibles líders d'aquestes, o no, d'aquestes formacions a cada una de les ciutats. En el cas de l'Hospitalet encara no em puc manifestar perquè encara no en tenim cares ni ulls, no, d'aquests moviments i menys la constància de que es presentin a les municipals. Gràcies i fins a la propera.